Benvolguts amics i amigues, us vull presentar aquest llibre, Trobada amb el Crist. És la col·lecció de 50 contes de temàtica catequètica per ajudar a créixer en la fe els infants, però també els adolescents, joves i adults. Són 50 contes que parlen de la pregària, dels sagraments i de la vocació cristiana. Un llibre que us pot ser molt útil de cara a aprofundir en l'ensenyament de Jesucrist, com una bona eina complementària a la catequesi que feu a les vostres parròquies i comunitats. També, una bona eina per l'educació cristiana en la família. A sota us deixo l'enllaç de l'editorial Bubok, on l'he publicat, en el qual podreu veure més detalls i també adquirir aquest llibre, que, sens dubte, us podrà ser molt útil. Trobada amb el Crist.